Doncs ara sí, tal com deia, hem fet una petita prèvia per tenir gent que ja ho haurà vist, però us dono la benvinguda en aquesta jornada que serà la primera que fem de forma virtual. I a més que dupliquem, avui donem la benvinguda en dues jornades. Ens fa molta il·lusió poder dir que donem la benvinguda a la jornada de prevenció de lesions en el món casteller un any més i una edició més, però també com de mica en mica comença a independitzar-se una formació que sempre havíem inclòs dins de la jornada de prevenció de lesions, que és la formació musical. I gràcies a la bona feina que s'està fent des de la Comissió Musical, s'ha ampliat, s'ha omplert de contingut, amb un contingut molt més específic de cara als músics de totes les colles, i d'aquesta manera esperem també que pugui anar prenent forma com a jornada independent la jornada de formació musical. Aquest any, de moment, avui no podrem donar una data de tornada. Si estàvem esperant aquesta jornada per ja poder veure en quin moment podríem tornar, malauradament encara no hi ha una data de tornada. De fet, tots en sou, totes en sou bastant conscients, però sí que és veritat que volem poder transmetre la màxima informació de la qual disposem i de la qual es disposa a nivell científic. I és per això que creiem que és molt important que les colles estigueu al dia, que sapigueu com poden funcionar els diferents mètodes de detecció en aquest cas de la Covid, que volem transmetre també de quines maneres es podria aplicar el protocol en el moment en el qual es pogués tornar. I també com avança la vacunació, com pot afectar a les colles, i d'aquesta manera ajudar a que pugueu tenir més informació, més criteri en el moment en el qual des de les vostres colles també us demanen ei, quina informació hi ha, com, quan podem tornar. I des d'aquí agrair la bona feina dels organitzadors, de l'equip científic i mèdic, de la direcció mèdica, de la direcció de la coordinadora i també de les dues comissions, la Comissió de Seguretat i la Comissió Musical, tal com dèiem. Animar-vos a totes les colles que no formeu part de cap d'aquestes dues o d'alguna altra de les comissions de la coordinadora, que us hi animeu, que en formeu part, que la clau és que la participació de les colles és fonamental. D'aquesta manera també podreu ajudar a crear nous continguts, major contingut a tots els nivells, en aquest cas en el nivell de prevenció de lesions i en el nivell de formació musical. Gràcies a tots els docents, en aquest cas a ser virtual, seguir a tots els ponents que avui participaran en les dues jornades i esperem que en pugueu treure molt de profit i que us serveixin molt. Moltíssimes gràcies. Bé, bon dia. Moltes gràcies, Sergi. Moltes gràcies a tots per ser avui aquí. Us explicarem una miqueta com funcionarà la dinàmica d'aquesta jornada de prevenció, la 25a edició i la primera en format virtual. Seran 5 les presentacions que farem. Començarem amb l'Enric Rovira, a qui donarem pas a continuació. La idea és que siguin presentacions breus, de 10-15 minuts aproximadament, i que a partir d'aquí deixem un espai de fins a mitja hora per les preguntes. Teniu dues opcions per fer arribar les preguntes. Les podeu anar passant pel xat, de manera que després, quan acabin la seva intervenció, les puguem recollir i fer arribar als ponents. O bé, podeu aixecar la mà i de forma ordenada us anirem donant pas i podreu fer la intervenció oralment. Val? Tindrem una pausa de mitja hora, entremig. Poc més, la idea és bàsicament aquesta. Comentar-vos que estem tots aquí sense mascareta quan estem intervenint, però mantenim les distàncies de seguretat i sí que en portem quan no estem intervenint davant de la pantalla. Ens hem fet tots un test d'antígens abans de començar i ha donat negatiu. Agrair també la col·laboració de Foment amb qui es va començar ja fa 25 edicions aquesta jornada i amb qui seguim col·laborant i a qui agraïm que segueixin aportant el seu granet de sorra. Per tant, poc més. Moltes gràcies per estar avui aquí i donem pas a l'Enric Rovira de l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Gràcies. Molt bé. Bon dia. Jo el primer que voldria fer és explicar-vos qui ha estat al darrere d'aquest protocol. El protocol ha tingut 4 versions entre els mesos de maig i el mes d'agost de l'any passat. Amb la primera hi va haver una col·laboració es va fer amb col·laboració del grup de Foment, però a partir de la segona versió va entrar en acció un grup de treball que és el que us voldria presentar en la següent diapositiva. No.
No em passa? Ara, aquests som els que ens hem estat reunint diverses vegades al llarg de l'any passat. Quatre ens veureu personalment a la jornada d'avui, que són el Dani Castillo, la Sílvia Simó i l'Esther Gea, conduïts per la Cristina Sánchez, que va demostrar molta paciència al llarg de totes aquestes reunions i que va fer la feina de síntesi final del document. Aquí ens teniu el grup multidisciplinari que està al darrere d'aquestes diferents versions del protocol. M'agradaria també començar fent història, perquè gairebé ha passat un any d'aquest tuit de l'Esther Gea. El tuit és del dia 9. Aquests dies estem recordant, justament el dijous passat estàvem recordant el primer cas a Catalunya, el dia 25 de febrer. El dia 9 l'Esther feia aquest tuit com a experta viròloga, després la coneixereu a la ponència de les vacunes, ja alertava sobre la importància d'aquesta situació. I no és... tenia molta raó, perquè el dia següent es va fer, amb algunes colles, l'únic assaig de l'any 2020, però en tot cas va ser l'últim assaig de l'any 2020 a les colles que ja en seguien fent. El dia 11 la OMS declarava pandèmia la infecció per coronavirus a nivell mundial, i el dia 14, el dissabte següent, començava l'estat d'alarma amb el confinament domiciliari. I a l'Esther no li faltava raó, perquè justament les característiques de l'activitat castellera en aquests moments podríem dir que són poc segures per la transmissió de coronavirus. Les distàncies de seguretat són molt estretes, no només al tronc, sinó sobretot a la pinya. Per fer castells es necessiten persones de diferents edats, de diferents condicions, en diferents estats de salut, i sabem que hi ha persones més vulnerables i persones menys vulnerables. Tant per els assajos com per les actuacions és difícil d'establir un control del nombre de persones assistents. I després, per l'altra seguretat que coneixíem fins ara, la seguretat per la prevenció de lesions, necessitem un nombre important, necessitem ser molts per poder fer castells en condicions segures per disminuir l'accidentabilitat. I és aquest marc amb el qual la coordinadora comença els treballs. Repeteixo, la primera versió és del mes de maig, però unes quantes setmanes abans comença els treballs per elaborar el protocol. El protocol té aquests objectius que presento en aquesta diapositiva, que ens serviran molt bé per il·lustrar les diapositives que vindran a continuació. Hi ha un primer objectiu, que és el de reduir la possible transmissió de la infecció amb les persones que participen en l'activitat castellera. I un segon és el d'establir aquelles mesures que podrien començar a plantejar el poder tornar a l'activitat castellera amb la situació que estàvem en aquells moments. I no és un objectiu, però ho remarco especialment, tot això amb el paraigües de les normatives tan estatals. Recordeu que al principi van ser estatals i a partir del mes de maig van ser autonòmiques, en el nostre cas de la Generalitat de Catalunya, amb el Procicat i els plans de represa del sector cultural del Departament de Cultura. En aquell moment es feien unes recomanacions. La primera va canviar amb l'última versió, i és aquesta que existeix en aquell moment, però la primera, amb les versions anteriors, era no recomanar la realització de cap activitat pròpiament castellera. A la quarta versió es va canviar per aquesta que veieu amb el número 1, respectar les indicacions de les autoritats sanitàries. Es recomanava evitar desplaçaments quan ho aconsellin les autoritats. Es recomanava l'utilització de mascaretes sense excloure mai la distància física de seguretat. Es demanava un control de traçabilitat i una signatura de declaració responsable de les persones que participessin en les activitats castelleres.
I en aquell moment no es considerava necessària la compra i realització de testos serològics i una recomanació final, que és la de realitzar totes les activitats amb la mesura del possible i prioritàriament amb espais oberts a l'aire lliure. Evidentment, una de les activitats permeses a partir de l'acabament de l'estat d'alarma era totes aquelles activitats socials que es podien fer amb els locals de les colles o bé amb espais oberts. Això comportava una sèrie de mesures amb les quals en aquests moments ja estem tots familiaritzats. La neteja i la desinfecció d'espais, la ventilació, el control de temperatura a l'entrada, el registre d'assistència, la utilització individual d'ampolles, de gots i no compartir menjar ni begudes. I després la introducció als locals castellers d'equipaments, que alguns d'ells encara alguns d'ells ja hi eren, però alguns altres no. El gel hidroalcohòlic, el sabó i les fonts d'aigua. El protocol s'entreté i fa un detall molt, molt particular, que no m'extendré amb aquesta presentació, de tots aquells aspectes d'higiene i desinfecció, de tots aquells espais que existeixen en una colla. Els espais d'assaig, els espais de canalla, la secretaria, les sales de reunions, el gimnàs, els vestidors, les sales de fisioteràpia i els bars, en el cas de que existís. En el cas de represa, es donaven instruccions per la desinfecció de cascos, de terres atenuants, de xarxes d'assaig i de la roba. I m'entretendré especialment en dos aspectes importants, que eren el de preparació física. Es recomanava un mínim d'espai de 2,5 metres quadrats per persona, no utilitzar estris com cordes, peses, etc. També és fer un registre d'assistència i traçabilitat i control d'entrada, la neteja i la desinfecció del local, tenir en compte els aspectes de ventilació i, quan fos possible i el temps ho permetés, que es fessin preferentment a l'aire lliure. Aquestes són activitats que a nivell de preparació física es podien fer sortides en bicicleta, es podien fer caminades, es podien fer preparacions de running, etc. Igual que les colles podien fer conferències, podien fer reunions amb un nombre reduït de persones, es podien fer presentacions de llibres, es podien fer cates de vins o es podien mirar partits de futbol. I l'altre aspecte també diferencial era el dels assajos de gralles i timbals, que també comparteixen una sèrie de gairebé les mateixes recomanacions per la preparació física. Ens va semblar al principi que sobretot els instruments de vent eren un risc afegit perquè potser podien projectar el virus a molta més distància, però després de veure un vídeo de la Filarmònica de Viena que s'ha fet molt famós, doncs potser vam creure que no era tan important la sortida d'aire que sortia projectada de les gralles. Es recomanava també que els timbalers anessin amb mascareta i que els instruments fossin netejats amb solucions desinfectants periòdicament. I permeteu-me que faci una mica d'epidemiòleg posant aquesta diapositiva, perquè, com us he explicat fins ara, el document del protocol ha tingut 4 versions, la primera del 9 de maig fins a la quarta el 13 d'agost. Havíem passat la primera onada, havíem passat una fase en què pràcticament la incidència era zero, i a partir de començaments de juliol la incidència havia tornat a ser de 100 per 100.000 habitants, 100 casos per 100.000 habitants a Catalunya, la qual cosa és una incidència important. En aquells moments estàvem familiaritzats amb aquests vocabularis, no? Les fases,
aquelles fases que duraven 15 dies, que passaven les regions sanitàries, unes sí, unes no, i que havíem d'arribar a una tercera fase que aquí a Catalunya la van anomenar de represa o de nova normalitat. Aquesta era la situació en el moment de la quarta versió. Repeteixo, estàvem a uns nivells d'incidència preocupants, perquè 100 casos per 100.000 habitants ho són, però en aquell moment es pensava que a l'estiu, amb la calor, el virus, l'aire lliure, les terrasses, la transmissió disminuiria i no tornaríem a tenir virus fins a la tardor o l'hivern. En aquell moment s'estava començant a parlar de les vacunes, però poc ens imaginàvem que 6 mesos després estarien ja en circulació. I és per aquest motiu que el protocol incloia un apartat de tornada als assajos. Per aquest motiu s'aprofundia en uns temes de detecció i aïllament precoç de casos a les colles, de recomanacions de no assistència en cas de tenir símptomes o tenir febre, de detecció de grups o persones vulnerables per les malalties que poguessin tenir. I en aquell moment, que coneixíem moltes més coses que les que ens explicarà després el Dani sobre les seqüeles del coronavirus, ja sabia que amb esportistes que feien esforços intensos, una complicació important podien ser les arrítmies i que podia donar lloc a complicacions greus. I en el cas dels castellers de tronc i de determinades posicions de pinya, era algú a tenir en compte. En aquell moment també es creia que es podia donar també un pas cap a una preparació tècnica mínima, sobretot perquè els grups no havien de ser molt reduïts. Van començar el protocol, amb, si no recordo malament, amb 40-50 persones, però vam arribar a grups de 20. Es parlava de fer grups estables i grups de convivència, grups, el que ara en diríem grups bombolla, a nivell de les colles castelleres, per fer aquests assajos tècnics centrats més aviat en proves netes. Es parlava, com en totes les activitats que es podien fer, d'un registre d'assistència i de traçabilitat i d'una protocolització d'aquestes activitats i de les proves. Es parlava de proves que duressin com a molt 5 minuts, es parlava d'assajos com a màxim d'una hora de durada. Però permeteu-me que torni a fer d'epidemiòleg, i això és el que va passar després. Vam mantenir aquestes taxes, que repeteixo, que eren elevades, de 100 per 100.000 habitants fins a finals de setembre. A l'octubre vam tenir la segona onada i a finals d'any, començaments de 2021, vam tenir la segona onada. Aquí ens hem tornat a familiaritzar amb unes altres paraules, com toc de queda, confinament municipal, ara confinament comarcal, tancaments comercials, tancaments de restauració. I això ens farà replantejar moltes coses, però en tot cas jo voldria acabar la meva presentació amb dues diapositives tirant cap endavant, cap d'aquesta jornada, i tirant cap endavant d'aquest protocol, que penso que hauria de tenir més versions. I com parlàvem fins ara, i com el protocol descriu, és un protocol dinàmic que s'ha d'anar actualitzant periòdicament. I més en aquests moments, en què les gràfiques estan actualitzades abans d'ahir, perquè en aquests moments, si us fixeu, l'última curva de la tercera onada no fa una baixada, sinó que en aquests moments sembla que estigui fent s'hagi aturat aquesta baixada. No sabem si això és per lo que vam passar a la jornada electoral de farà 15 dies, si és per la circulació de la variant britànica, no ho sabem, però en tot cas, un missatge optimista, perquè en la història de l'epidemiologia i de les epidèmies, totes les epidèmies s'han acabat,
i més en aquests moments en què tantes ments i tantes persones i cervells de la ciència de la medicina estan buscant solucions. Ens haurem de familiaritzar amb altres paraules que jo poso a sobre d'aquest interrogant. En aquests moments, d'aquí a finals d'any, però posem un punt suspensius perquè és una frase que jo dic sempre, no vull dir res ara que me n'hagi de penedir d'aquí un mes. I com que aquesta epidèmia ens ha ensenyat que un dia estem a dalt i un dia estem a baix i que això passa molt de pressa, no ho posaré. Poso aquest interrogant, poso aquests punts suspensius amb aquestes frases, final de la pandèmia, és la fase en la que potser hem entrat en aquests moments, i una fase postpandèmica amb el que podrem segurament recuperar molta normalitat i podrem fer el mateix que fèiem a la fase prepandèmica, que n'hi direm en aquell moment. En aquests moments tenim un virus que està fent variants, que està intentant de ser més transmissible perquè està veient que està perdent terreny. Tenim un programa de vacunació que esperem que comenci a funcionar a velocitat de creuer ben aviat i que està funcionant amb els grups on la vacunació ja ha arribat a cobertures molt elevades, que són aquells grups prioritaris, les residències, la gent gran, els professionals sanitaris, alguns col·lectius essencials. Tenim un dubte que a mesura que passi el temps l'anirem resolent, que és quan dura aquesta immunitat, i tenim també l'esperança amb nous tractaments que ajudin a disminuir la gravetat i la mortalitat d'aquesta malaltia. És la primera diapositiva que vull presentar per tirar endavant, sobretot per ser optimistes, però també per ser realistes, per familiaritzar-nos amb aquest nou vocabulari i plantejar aquesta situació que, repeteixo, baixem d'una segona onada, d'una tercera onada, i en aquests moments, des de fa una setmana, estem en aquesta situació. No sabem la setmana que ve i ni tampoc sabem d'aquí un mes com estarem. I m'agradaria acabar amb aquesta última diapositiva, amb una fotografia d'una diada de la nostra colla a la diada del Catllà de fa uns quants anys, per il·lustrar quatre reflexions que voldria fer en aquests moments. La primera és què haurem après. Jo penso que el que haurem après sobretot és a valorar la salut. Qui hagi tingut algun familiar ingressat amb una malaltia, amb aquesta malaltia, o encara que no l'hagi tingut i hagi estat ingressat, sabrà el que haurà estat estar a l'hospital sol. Tots hem acabat valorant molt la salut en aquests moments i més que mai. Haurem acabat valorant i après la importància dels serveis de salut, dels serveis de vigilància epidemiològica, dels serveis de salut pública, de l'atenció primària, dels serveis hospitalaris, de les residències. Segona reflexió, què ha vingut per quedar-se? El virus ens ha portat una forma nova de comunicar-nos. Aquest tipus de jornades, esperem que la propera la puguem fer presencialment, però les videoconferències és algo que ha vingut per quedar-se. Hi ha moltes coses que ens ha portat el virus i tant de bo continuïn. El tema de la higiene de mans. Seria bo que no desaparegués, perquè quan marxi el coronavirus hi ha moltes altres malalties que també es transmeten per les mans i que les podrem acabar prevenint. Què s'haurà de canviar? Doncs a la fotografia tenim una cosa que haurem de fer de forma diferent. L'aigua no podrà ser de litre. Ni els locals haurem de tenir garrafes grosses i haurem de buscar una manera nova de poder hidratar-nos tant a les places com als locals. I com aquesta, moltes coses més. I finalment, la quarta reflexió, què no haurem d'oblidar? I m'agradaria fer un paral·lelisme amb el que en aquests moments estem plantejant-nos el sistema sanitari. Tenim una, en aquests moments, i no podia ser d'altra manera, el sistema s'ha bolcat i només té ulls per una sola malaltia,
però després de l'onada del coronavirus en vindran altres, vindrà una onada d'aquelles malalties que no s'han diagnosticat, aquelles malalties cròniques que s'han deteriorat durant tot aquest temps perquè no hi ha hagut un seguiment als serveis d'atenció primària. Hi haurà una segona, una nova onada de trastorns mentals, amb tot el que ha significat l'aïllament, la disminució de contactes socials amb les persones grans, amb els adolescents. Hi haurà una nova onada de desigualtats amb la crisi econòmica que patiran determinats grups de població. I la mateixa reflexió em volia fer amb el nostre àmbit. No hem de perdre de vista el títol de la nostra jornada. La prevenció de lesions continuarà sent un dels objectius principals de la coordinadora, del grup de seguretat i del grup de foment. I amb aquestes quatre reflexions m'agradaria acabar deixant engegada la jornada cap a les altres ponències, cap al nou protocol i cap al nou any. Repeteixo, amb tot el realisme, però amb optimisme, perquè crec que tenim arguments com per ser-ho. Bé, moltes gràcies, Enric. No tenim preguntes al xat. No sé si algú estava esperant per intervenir ara al final. Podeu aixecar la mà o bé escriure la pregunta pel xat i la recollirem. I si no, és que ho has explicat tan bé que no queden ni dubtes per resoldre. Si us sembla, doncs, passem a la següent sessió amb la Sílvia Simó. La Sílvia és pediatra de la Unitat de Malalties Infeccioses de l'Hospital Sant Joan de Déu i és l'assessora científica de la Direcció Mèdica de la Coordinadora i ens parlarà dels testos diagnòstics i la Covid. Per tant, donem la paraula. Gràcies. Gràcies, Cristina. Moltes gràcies a tots per ser-hi. Jo he de dir que els tres que estem aquí a la taula se'ns fa tot una mica estrany. Se'ns fa estrany unes jornades en aquest format on una de les grans riqueses de la jornada de prevenció de lesions és estar tots i totes junts i compartir experiències entre colles. Però com no podia ser d'una altra manera, doncs les jornades havien de ser i de fet coses per parlar i per compartir amb el món castellà n'hi ha moltes. Així que tot i així, els que hem tingut la sort de poder-nos trobar avui aquí, doncs estem contents d'haver-ho pogut fer. Crec que l'Enric ha fet una magnífica introducció a la situació i, de fet, ja ha començat a compartir moltes reflexions molt interessants que ens estem fent tots al cap. A mi ara em tocarà posar-me una mica més científica. La voluntat d'aquesta xerrada és donar unes petites bases generals de quins tests diagnòstics per la Covid existeixen i disposem avui en dia perquè ens ajudi a entendre o a obrir el debat i la discussió. Espero que hi hagi moltes preguntes al final i moltes reflexions al final de quina utilitat poden tenir en el nostre àmbit, en l'àmbit casteller. Aleshores, parlarem primer del virus. Em sap greu, segurament molta gent està farta de veure aquestes imatges, però és important per entendre el que explicarem a continuació. Aquest és el SARS-CoV-2. Només vull que ens fixem en alguns dels aspectes d'aquest virus que ens ajudaran a entendre els tests que explicarem a continuació. Es tracta d'un virus on veieu que té una càpsula. A dins, a l'interior d'aquesta membrana, hi ha el material genètic del virus, que aquí veieu com RNA. Es tracta d'un virus amb una única cadena genètica, d'acord? El nostre codi genètic és un codi de doble cadena. El del SARS-CoV-2 és de cadena única. Hi ha unes proteïnes que recobreixen aquest material genètic i després tenim aquest embolcall, d'acord? En el que hi ha diverses proteïnes. La més famosa de les quals, o de les que en parlarem una miqueta més, és la glicoproteïna de superfície, o la spike, que és aquesta proteïna que sobresurt i que de fet li dona el nom al virus perquè en el microscopi electrònic el podem veure aquesta corona al voltant de la membrana. Això ens serveix per parlar
dels testos per diagnosticar la infecció per la Covid. Aleshores, a grans trets, tenim dos tipus de tests. Tenim aquells tests que identifiquen el virus en si i els tests que identifiquen els anticossos, és a dir, la resposta immune que hem fet nosaltres en estar en contacte amb el virus o bé després de la vacunació pel virus. Dins dels tests que detecten el virus, tenim aquells que detecten el material genètic, aquesta cadena única que veiem inclosa dins la membrana del virus, que són els tests, en general utilitzen la tècnica de PCR per detectar aquest material genètic, i després tenim els tests que detecten les proteïnes, o a partir d'ara en direm antígens, d'acord? És a dir, part d'aquesta superfície, trossets d'aquesta superfície, proteïnes de superfície del propi virus, que serien els tests d'antigen. Dins dels tests que detecten els anticossos contra el virus, tenim bàsicament dos tipus d'anticossos, i això és genèric per qualsevol tipus d'infecció. Tenim anticossos que apareixen de forma precoç després de contacte amb un agent infecciós, virus o bacterià, que són les immunoglobulines de tipus M. Són unes immunoglobulines, diguem, una mica més burdes, menys precises, però ràpides en aparèixer. El cos és capaç de generar-les ràpidament al cap de pocs dies de contacte amb l'agent infecciós. I després, els anticossos d'una malaltia passada, parlaríem de les immunoglobulines tipus G, que són més específiques, estan una miqueta més ben dissenyades, però triguen una mica més, i que és el que es busca o el que mirem en les analítiques o en els tests serològics, de si algú té anticossos, diem, tens anticossos contra aquesta malaltia, doncs generalment el que es busca és aquest. Són els anticossos a llarg termini, que són els que, amb la xerrada que deia l'Enric, no, que no sabem a dia d'avui quant de temps duren. Per determinar aquests anticossos ho podem fer en general amb una analítica convencional o amb alguns tests ràpids d'antigen que fem en mostra capilar, en una goteta de sang, amb testos ràpids. Hem parlat dels tipus de test, d'acord? Però ara hem de parlar dels tipus de mostra, és a dir, aquests mateixos tests es poden aplicar en mostres diferents. Per entendre una miqueta aquesta cronologia que explicàvem ara, us poso aquest esquema, d'acord? Que en el món científic ens hem afartat a veure aquestes corbes. Espero que es pugui entendre i que, si no, pugueu fer les preguntes que necessiteu després. Tenim un període en el que estem en contacte amb el virus, d'acord? Ens posaríem a l'esquerra de tot d'aquest gràfic. Estem en contacte amb el virus. Aquest contacte passem uns dies d'incubació en el que cap test ens donaria una prova positiva, d'acord? I a partir d'uns pocs dies abans de començar els símptomes, si és que els tinguéssim, ja sabem que hi ha gent que ha tingut la infecció asimptomàtica, però contemplem una persona que tingui símptomes, al cap d'uns pocs dies començaríem a detectar el material genètic del virus per proves PCR, que seria aquesta corba vermella, d'acord? Entre els 3, 5, 7 dies abans de començar els símptomes. A partir d'aquest punt, que comencen els símptomes i que, com veieu, coincideix amb el pic de la corba, és a dir, al voltant de l'inici dels símptomes és en el moment en el que més virus eliminem, uns dies abans inici de símptomes i uns dies després seria el pic màxim d'eliminació del virus, aquesta corba lentament comença a baixar fins al voltant de unes dues setmanes, d'acord? 10 dies, dues setmanes, depèn de la gravetat de malaltia. Hi ha gent que presenta encara l'eliminació del virus durant 3 o 4 setmanes, però al voltant de les dues setmanes. Ja als pocs dies de començar els símptomes ens començaria a aparèixer el primer tipus d'anticòs, d'acord? Les immunoglobulines de tipus M. Al cap de poquets dies començaríem a detectar-les una mica més tard que el propi virus, però començarien a aparèixer. 3, 5, 7 dies després de començar els símptomes. I al cap del voltant de la setmana o una miqueta més començarien a aparèixer aquests anticossos de llarga durada, les immunoglobulines de tipus G, que eleven una mica més tard i que en la majoria de persones es sustenten al llarg del temps durant, no ho sabem. Els punts suspensius que deia abans l'Enric, els tindríem, no ho sabem, depèn de les persones i és una cosa que anirem sabent amb el temps. Perquè entenguem també com es comportaria aquí, tindríem la prova de PCR i els anticossos, perquè entenguem com es comportaria aquí un test d'antigen, he afegit una quarta corba, d'acord? Que seria aquesta. El test d'antigen detectaria proteïnes del virus, seria positiu, sobretot a partir de l'aparició dels símptomes, és a dir, és un bon test per detectar la malaltia en persones amb símptomes, però si veieu, l'he dibuixat per sota de la corba de la PCR. Per què?
perquè aquests tests tenen una sensibilitat inferior, fa falta força càrrega vírica per poder-los detectar i, sobretot, són positius al voltant del moment en el que tenim símptomes. I també es negativitzen abans. És a dir, encara podríem tenir una prova PCR positiva, mentre que el test d'antigen ja ens donaria negativa. Això és a grans trets perquè puguem entendre com es comporten els diversos tests. I com us deia, parlem de tipus de test, però hem de parlar de tipus de mostra. No és independent d'on fem la mostra per poder interpretar el resultat d'un test. En general, i amb el que tots estem acostumats i els que la majoria hi hagueu passat una mica incòmode, és el frotis nasofaringi, d'acord? És la recollida de mostra de l'aparell respiratori de vies altes mitjançant un escobilló que bé pot ser nasal, però idealment és nasofaringi, és a dir, que arriba a la part posterior de la nasofaringe i que el que pretén és recollir moc, però també cèl·lules de l'epiteli de l'aparell respiratori superior, d'acord? Aquest és la mostra estàndard o la millor per identificar el virus a dia d'avui amb el que sabem. Després podríem parlar de la saliva, que segurament molts n'heu sentit a parlar, és a dir, recollir una mostra de saliva, és un tipus de mostra molt menys invasiu, menys incòmode de recollir, i que té una sensibilitat una miqueta per sota. I un altre tipus de mostres serien altres mostres, com per exemple orina, frotis rectal, que segurament n'heu sentit a parlar, però que no formen part de la pràctica habitual per diagnosticar la Covid, però que s'han utilitzat sobretot a nivell d'estudis. En qualsevol d'aquestes mostres podríem aplicar els dos tipus de test. El test PCR, que el que busca és el material genètic del virus, aquest que hem dit que és més sensible, que és més fi i que detectaria el virus fins i tot abans de l'aparició dels símptomes i durant força temps després, o els tests d'antigen. I finalment anem a la mostra per detectar la resposta d'anticossos del nostre cos, que serien sang. Els tests serològics o les serologies. Com us explicava abans, això ho podríem fer o bé fent una analítica convencional, agafant mostra de sang, enviant-la al laboratori, buscant si tenim IgM o IgG contra el virus, o bé amb tests ràpids d'anticossos mitjançant una goteta que s'aplica en el test ràpid. Quan parlem dels tests ràpids, segur que també ja hi estem tots molt habituats, però estaríem parlant d'un test ràpid d'un dispositiu tipus test d'embaràs, d'acord? En el que apareix una ratlleta o dues ratlletes en funció si el test està ben fet, apareix només una franja de control conforme el test és correcte. Si apareixen dos, vol dir que el test està correctament fet i que, a més, es detecta aquella gen, aquell antigen, aquella proteïna per la qual està dissenyada, o en el cas dels tests serològics es detecten anticossos pel virus. A mode de resum, i perquè entenguem què implica fer un test o un altre, tenim, per tant, els tests que detecten els virus, que en general es fan en mostra respiratòria, seria el més convencional. Són tests que si féssim una PCR, estem parlant de tests moleculars, que requereixen de com a mínim un temps de processat de mostra d'entre unes quantes hores. Ara és veritat que cada vegada que estem avançant en aquesta pandèmia, doncs les cases comercials estan fent mecanismes i estratègies per detectar la PCR amb temps una mica més curts, però no baixaríem d'una hora, una hora i mitja de processat de mostra. Fa falta, per tant, un laboratori especialitzat, no es pot fer a qualsevol lloc. Normalment s'intenten acumular moltes mostres alhora i es processen totes alhora, i és un test amb molta sensibilitat. Això què vol dir? Que si hi ha la infecció pel virus, és altament probable que la prova sigui positiva. D'acord? I a més, és molt específic. És a dir, és molt difícil que si una prova de PCR és positiva, no tinguis el virus, o en tinguis una altra de diferent. D'acord? En quant als tests d'antigen, també detectarien el virus. Són ràpids, al voltant dels 15-20 minuts. No requereixen un laboratori especialitzat. La mostra no ha d'anar fins a un hospital, a un laboratori, d'acord? Es poden fer en molts llocs. Però perdem sensibilitat. És a dir, que si un test d'antigen és negatiu, amb un tant per cent variable en funció del test i de com de ben recollida és la mostra, tot i així, podria ser que hi hagi la infecció. D'acord?
però sí que són molt específics. Si un test d'antigen és positiu, és molt difícil que no hi hagi la infecció pel SARS-CoV-2. I finalment els serològics, que tenen les dues modalitats, és a dir, buscar els anticossos es pot fer amb una analítica sanguínia, que això és més sensible, és a dir, som capaços de detectar nivells més baixos d'anticossos i a més fins i tot quantificar-los, és a dir, quants anticossos tenim. Això requereix un laboratori especialitzat, amb tècnics especialitzats i una durada de mostra més llarga, o bé la modalitat de test ràpid, en el que som menys sensibles, és a dir, potser que algú tingués una miqueta d'anticossos i que el test no ho detecti, però no requereix un laboratori especialitzat i es poden fer en qualsevol lloc. Laboratori especialitzat per les proves millors per detectar el virus, tests ràpids que ens podrien ajudar a detectar antigen o bé els anticossos, laboratori especialitzat si volem fer un estudi serològic amb buscar bé els anticossos a qualsevol nivell i quantificar-los. Per tant, ens quedaria parlar d'un parell de característiques més del test perquè ja tinguem totes les dades possibles per poder discutir i veure quina aplicació podem fer d'aquests tests. Les proves de frotis nasofaringi tenen un hàndicap, i és que si algú de vosaltres n'han fet, és bastant complicat fer-se-la un mateix, és una prova incòmoda i la recollida d'automostra no impossible, però sí que és difícil. I a més, la modalitat PCR té un cost que a dia d'avui, amb una variabilitat considerable, es mou al voltant dels 100 o més de 100 euros per mostra. El test d'antigen en frotis nasofaringi, que seria més fàcil perquè és més curt i perquè no requereix un laboratori, a dia d'avui està entre els, diguem, al voltant dels 10 tests per mostra, per cadascuna de les mostres, 10-15 euros. I després tindríem la PCR en saliva. Aquí guanyaríem que la recollida d'automostra és molt senzilla, perquè és fàcil de fer, no és dolorós ni molest, d'acord? Però si volguéssim tenir una sensibilitat molt alta, tenir uns resultats molt fiables, hauríem de fer una prova PCR en un laboratori, per tant, més temps i econòmicament més costós, o bé el test d'antigen en saliva, que requeriria el mateix, perquè al final el dispositiu és el mateix, al voltant d'uns 10-15 euros. Dels altres tipus de mostra no en parlarem perquè dia d'avui no s'estan aplicant, i dic que en quant als tests en saliva hi ha menys, diguem, menys testos validats a dia d'avui que estiguin realment validats per fer-lo servir en saliva, mentre que en frotis nasofaringi doncs hi ha moltes cases comercials que ja n'han comercialitzat. Després del rotllo, voldria passar algunes reflexions, però consideràvem que és important, no? Perquè quan molts de nosaltres, que tenim moltes ganes de tornar a l'activitat castellera, se'ns ha passat pel cap, no? Escolta, doncs, fem alguna cosa per poder començar, fem assajos amb proves abans. Bé, com a reflexió personal, i espero que obri debat i moltes preguntes, utilitzar estratègies que impliquin fer-nos un test ràpid per reiniciar l'activitat castellera és possible, existeixen, estan al mercat i és possible. El que ens toca veure i avaluar és si és viable fer-ho. Realment el millor test, el que seria més aplicable si en algun moment ens plantegéssim una estratègia similar a aquesta, seria un test d'antigen, probablement ràpid, en saliva, en presa d'automostra. Intentant respondre a la pregunta quin seria el millor de tots aquests que n'hem parlat, quin seria el millor? Probablement el més viable o el més factible seria un test d'automostra amb saliva, probablement, amb un test ràpid. El cost de fer aquesta prova a dia d'avui, probablement, a dia d'avui, no és assumible per moltes colles. Això és molt debatible perquè ens podríem posar a parlar, doncs, busquem maneres de finançar-ho, busquem sponsors, però seria un cost molt elevat a dia d'avui fer aquest test abans de tots els assajos castellers. Després, cal dir que tinguem les idees que tinguem, tot això
ha de passar inevitablement per un suport, una autorització de les autoritats sanitàries, d'acord? Això és evident, i ell en parlava, no?, l'Enric, amb quan el protocol hem d'anar de la mà de les autoritats sanitàries en tot aquest aspecte. Després caldria fer un seguiment, no s'acabaria aquí, no s'acabaria amb em faig un test, soc negatiu. Caldria organitzar dins les colles uns protocols de seguiment de si hi ha un cas, d'adaptar-lo a la nostra colla, qui s'encarrega, no? qui fa una declaració d'aquests casos. I després, i crec que és important tenir-ho en compte, caldria tenir la possibilitat del risc de falsos negatius. És a dir, que aquella persona que s'ha fet el test d'antigen abans d'assaig, al cap de 24-48 hores comença amb símptomes i és diagnosticada d'una Covid, doncs tindria unes conseqüències i unes responsabilitats derivades que s'haurien de valorar abans d'establir una estratègia en aquest aspecte. Tot i així, jo també voldria acabar amb un enfoc optimista. Crec que les colles i els castellers hem demostrat i demostrem sempre resiliència i voluntat de ser-hi i que hi serem. Per tant, espero que això generi un debat, que siguem capaços de tenir totes les eines que hi ha a l'abast per programar, visualitzar una tornada al món casteller que esperem que arribi, que haurà de ser prudent, que haurà de ser amb seny, com tenim els castellers i castelleres, però que no ens aturarem i que, per tant, i per això estem aquí, coordinadora, direcció mèdica, grup de treball i totes les colles, per treballar perquè això sigui possible i que puguem tornar de forma segura. I ara espero que hi hagi alguna pregunta i que puguem debatre, tot i la distància del format de la jornada d'avui. Gràcies, Sílvia. Han entrat algunes preguntes per l'Enric quan ja estàvem començant la teva intervenció. Perfecte. No sé si és que la rebem un pèl més tard. Si és així, cap problema, perquè encara que sigui després de la intervenció següent, la recolliríem. D'acord? Llavors, comencem doncs per l'Enric. Preguntava l'Anna Tarrés, aquests dies que s'ha parlat del carnet vacunacional, seria aplicable a la pràctica castellera? Bueno, dic l'Enric, però evidentment vosaltres us repartiu. Se n'ha parlat, però encara s'està debatent molt. Crec que entraria dins d'aquell interrogant que posava la penúltima diapositiva. Ho tindrem, sembla que serà de molta utilitat per la mobilitat que es pugui preveure de cara a l'estiu, amb el turisme, però torno a repetir, és un interrogant. I torno a repetir, no, és molt difícil dir coses ara, sobretot si estan referides a més enllà d'una setmana. De manera, si em permeteu, i per entrar en el debat aquest, sota el meu parer, tot i tenir el carnet aquest, no, el passaport Covid free, no, no exclou el fet de tenir-lo i de que hi hagi un test. Vull dir, aquests passaports estan pensats, en principi, per aquelles persones que o tinguin un test negatiu o hagin patit la malaltia i serològicament tinguin un situs d'anticossos que cobreixin o estiguin vacunats, no? Correctament vacunats. Això no exclou, per tant, ja incloem aquí el tema dels testos que ja els estem plantejant dintre del protocol. I no exclouria que inicialment la tornada fos de manera progressiva i plantejada amb unes certes condicions i amb un cert control, perquè faltaria veure quina efectivitat té aquest passaport o com funciona, no? Jo ho entenc així. La Cinta Lleixà pregunta, amb la situació actual i que es preveu, compteu amb que la tornada sigui per grups reduïts o és preferible esperar i que pugui tornar tot el grup a la vegada? No sé. Jo no ho he sentit. Però, sí, crec que la pregunta és si preveiem que la tornada sigui inicialment per grups reduïts o que simplement acabem esperant a que pugui reiniciar-se tota de forma normal.
Bé, això és una molt bona pregunta i crec que també és una cosa que portem arrossegant des del principi. Probablement, a l'inici de l'activitat, com a mínim dels assajos, si aquesta es vol començar de forma precoç, hagi de ser inevitablement amb grups reduïts, especialment per la traçabilitat, és a dir, perquè haurem de fer aquest control d'assistència, saber amb qui ha estat en contacte, no? Si hi ha un cas positiu dins un grup, amb qui ha estat en contacte i per tant, les persones que han estat en risc de contraure la malaltia. Per tant, és probable que en quan es vulgui començar, els grups hagin de ser limitats. No m'atreveixo a dir de quan, perquè... Bé, això també és una cosa que ha anat variant al llarg de la pandèmia, no? Ara estaríem parlant de 6 persones, amb 6 persones no podem fer res en el nostre àmbit, i aquí se'ns barrejarien 2 coses. Haurem de començar per grups reduïts, per la traçabilitat i per la situació epidemiològica, però també amb un grup mínim de persones que ens permeti fer una activitat castellera amb un mínim de seguretat per la integritat física en cas d'una caiguda, per exemple, no? És a dir, jo crec que en el moment en què es pugui començar sí que hi haurà alguna restricció en aquest aspecte i després quedarà a l'acció de cada colla, de cada tècnica, si s'espera tenir un gruix important de gent que pugui participar o si hi ha colles que trien començar a treballar amb grups reduïts. Jo, si la pregunta l'hagués de respondre ara, diria que sí, que quan haguem de reiniciar probablement encara haurem de tenir en compte la traçabilitat i els grups. Jo crec que hem de tenir molt clara una idea, tots i totes, que és que la tornada a l'activitat castellera en grans grups, com ho entenem, com ho hem entès fins abans de l'aparició del virus, no ens la podem plantejar fins que no hi hagi un índex de vacunació de la població en general prou elevat com perquè hi hagi una immunitat de grup. No? I això sembla que no, desafortunadament, no va al ritme que tots ens agradaria. No? Per tant, grans grups d'entrada, la viabilitat de fer assajos amb grans grups, com havíem fet fins ara, jo crec que encara trigarem una mica, sobretot fins a arribar a aquest punt d'aquest índex de vacunació de la població general. A partir d'aquí es podran començar a fer coses abans, prèviament, amb grups més petits i més controlats. Jo crec que estarem en aquesta línia, d'acord? Sempre amb aquest equilibri, no? Que en el nostre protocol el vam tenir molt en compte, de començar a fer activitat, però sense oblidar que per fer segons quines estructures necessitem un mínim de gent per fer-les segures. No oblidem que tot... No, o sigui, la nostra activitat no és només de risc de Covid, té un risc de que ens podem lesionar quan caiem. I, per tant, hem de ser la suficient gent, assaig, amb aquests grups, com per poder fer algunes estructures d'una manera segura, que en cas que aquella estructura caigui, no prenguem mal. Vull dir, aquest equilibri també hi hem de jugar. No sé, Enric. Jo només voldria afegir un altre punt de vista. Tampoc m'atreveixo a preveure res ni a posar-ho en un calendari. Però insisteixo en les reflexions que feia al final. Des d'avui fins a aquell moment podem fer moltes coses. I sobretot a nivell social. El que podem fer sobretot és a nivell social, crear caliu, ja en parlarem segurament a l'última taula, hi ha tot el tema de preparació física, hi ha tot el tema d'activitat de canalla, hi ha el tema de captació de nova canalla, que segurament que és un tema que també sortirà. Això sí que ho tenim més a prop i podem fer alguna cosa. L'altre, no sé si serà gradualment, si un dia diran ja podeu fer-ho tot el que fèieu abans, probablement serà escalonat, però d'aquí allà tenim coses més al nostre abast per poder fer. El Xavier Navarro, en aquesta línia, comenta: tornar amb grup reduït implica també assumir riscos de possibles infeccions dins dels diferents grups, no?
Sí, suposo que el Xavi es refereix a que si comencem en aquesta situació és perquè encara tenim una situació en la que hi ha nous contagis i, per tant, evidentment, començar en grups reduïts tindrà un risc. Això és inevitable. És a dir, el 100% de cobertura, com ara deia el Dani, no? En una situació en què la majoria de gent estigui vacunada, ens disminuirà molt aquesta possible transmissió, però començar amb grups reduïts tindrà el risc evident de que aquell grup de persones que ha estat assajant, per exemple, en alguns moments sense poder complir la distància mínima amb la mascareta i el que evita la transmissió del virus, doncs es podrien cabria la possibilitat de que hi hagués petits brots dins d'aquests grups. Per això, i per això estem aquí, no? La idea és fer aquest reinici en un moment amb les condicions òptimes de mínim risc per a totes les castelleres i els castellers. També si el fet de que estiguis vacunat... M'ha desaparegut la pregunta, un moment. De tota manera, és una pregunta de vacunes i tenim una ponència específica sobre vacunes que potser anirà millor en aquesta ponència. Més que res perquè hi tindrem l'experta amb això, que segurament en sap millor, molt més que nosaltres. La recollirem després, doncs. També aviam si la podem recuperar. No ens han entrat més preguntes. No sé si, com deia abans, perquè ens entren més tard, si hi ha algú que vulgui aixecar la mà i fer una pregunta en directe, pot fer-ho. I si no, farem com abans. Començaríem la pausa, que estava prevista una mica més endavant, realment ens hem avançat. Començaríem igualment la següent sessió a les 11:45 i llavors, en tot cas, recuperaríem les preguntes que hagin entrat durant aquesta estona. Mira, la Núria Angerri diu: crec que és molt important aplicar mesures que no impliquin discriminació ni econòmica ni de grups d'edat, d'accés a les vacunes, troncs versus pinya, etc., tal com ha dit la Sílvia amb els tests. Comparteix, doncs, la seva opinió? Jo crec que estem d'acord, no? Sí, és un debat molt interessant i que... animeu... Si hi ha poques preguntes, jo diria que la gent s'animi a parlar amb... Aixequeu la mà i parleu en directe, que si no se'ns fa molt difícil això de no veure la cara a ningú, però és un debat molt interessant, sens dubte, perquè probablement ens hi trobarem. No? Com a col·lectiu casteller haurem d'afrontar aquesta potencial discriminació d'alguns grups, potser necessària, perquè jo em plantejava, no? S'han definit uns grups de risc molt clars, que en el protocol de fet ja recollim, no? Unes patologies molt concretes, que se sap que tenen més risc de fer una Covid greu. I en aquest sentit, de forma quasi inevitable, ja s'estarà generant una petita discriminació a un grup concret que segur totes les colles tenim alguna castellera o casteller amb alguna d'aquestes condicions. I inevitablement... Només per un factor d'edat, els majors de 65 exacte. Anys, en principi, ja són factor de risc, i per tant... Exacte. És a dir, inevitablement, i de fet ja comença a visualitzar-se en l'última versió del protocol, aquest potencial de discriminació ja hi és, vulguem o no vulguem. Per tant, serà un debat molt interessant a tenir d'aquí endavant. Però insistint en una de les idees que havia llançat, no, també és bo. Determinades patologies també ens interessaria molt saber-les per temes de seguretat. Per persones amb determinades posicions no haurien de tenir algunes condicions físiques o algunes malalties. Vull dir que aprofitem això també. Pensem de quina manera podem... És un dels temes que sempre hem debatut a les colles i ho vam debatre també amb la comissió que va elaborar el protocol. Hi ha temes de confidencialitat, són dades sensibles aquestes, però jo crec que ara per aquest tema, però per temes de seguretat, hem d'arribar d'alguna manera de conèixer l'estat de salut de les persones que tenim a les colles per... el que vindrà a partir d'ara, que són els temes de seguretat. I amb això ens hi haurem de posar.
El Bernat Camps és el primer valent que s'atreveix a demanar pas. Li donem, sisplau. Bueno, jo tenia una pregunta per l'Enric i una reflexió en tema dels testos ràpids. En relació a dels testos ràpids, que a part del cost econòmic, penso que seria important tenir en compte també el cost a nivell de residus que podria suposar fer testos ràpids a una colla castellera abans de cada assaig, abans de cada actuació, i penso que és un punt important. I per l'Enric, si tot el tema de l'activitat física que estava previst en el protocol, si la podríem començar a fer ara actualment, igual que fan els clubs esportius, i en quines condicions? Sí, bueno, sobre la reflexió del test ràpid, sí, de fet, no hi hem entrat més, però no només un tema de residus, sinó un tema de... Hem posat el cost purament de la prova en si, però si s'establís una recollida de mostres i hi ha un tècnic o una persona que recull la mostra, aquesta persona hauria d'estar protegida, per tant, no hem parlat del cost secundari de possible utilització d'equips de protecció personal, de trasllat de mostres si en algun moment es fes algun tipus de prova que no fos un test ràpid in situ. Tots aquests costos secundaris, evidentment, tampoc els hem contemplat. Contemplàvem purament el cost del test ràpid, però sí, estic molt d'acord que hi hauria moltes altres coses a tenir en compte en el circuit a l'hora de muntar un protocol que contemplés testos ràpids. De fet, a nivell de residus específicament, i com que en Bernat crec que es deia, preguntava específicament sobre aquest tema, dir que són testos presos de mostra biològica i, per tant, ha de seguir un circuit de residus de mostra biològica, per tant, amb aquells dipòsits grocs, no? que tots heu vist als centres de salut i tal, i per tant, això entra dintre d'un circuit ja establert del protocol de recollida d'aquests residus. Vull dir que és algú que no és molt senzill, tampoc. No, tampoc és molt complicat, però s'ha de tenir en compte, evidentment. Respecte a la pregunta de la preparació física, crec que entrarem més a fons, suposo, a la última taula de la jornada, però i més ara que ja fa dies que estan oberts els gimnasos, crec que hi ha moltes coses que es poden fer. Preparació física a distància, cadascú al seu domicili, activitats, ja ho he dit abans, ciclisme, running, caminades en grups reduïts es poden fer perfectament. I després tot allò que sigui en espais oberts i garantint distàncies de seguretat, també amb un nombre reduït de persones, es pot fer perfectament. Bé, l'Arnau, de Castellers d'Andorra, ens fa arribar també una pregunta. Comenta que allà es treballa amb test TMA per detectar la Covid, si són similars a la PCR. Ho pots repetir, amb test? TMA. No sé si es refereix a... no ho sé. No estic familiaritzada amb aquestes sigles. Si l'Arnau ens ho pot aclarir, no sé si es refereix a mostra autopresa o quin tipus de mostra es refereix. Si l'Arnau ens ho aclareix. Intentaré... Arnau, si vols aixecar la mà i et donarem pas. Sí, Arnau, ens entendrem millor. Mentrestant, comenten també, el Joaquim comenta, més del tema de l'aigua, quines altres coses a nivell d'higiene haurem de tenir en compte? Gel hidroalcohòlic per sempre? El tema de la confidencialitat ens ha tirat enrere diverses vegades per fer un recull de dades. Sí, no sé si vols contestar, Enric. Amb el tema de l'aigua, el protocol proposa les fonts d'aigua, no aquelles que són de tipus aixeta, sinó aquelles que se serveix en un vas, o són unes aixetes per omplir ampolles. Potser ens haurem d'acostumar a fer el que ja es feia fins ara per evitar consum, per evitar residus, que és portar-nos el vas o portar-nos l'ampolla de casa nostra. Potser a les diades castelleres serà més complicat, però al local potser aquesta seria la solució. Les altres mesures d'higiene probablement estaria bé, que el gel hidroalcohòlic en quantitats industrials formés part del paisatge de les sales d'assaig a partir d'ara, per fer-les servir a les mans, per posar-se-les als peus en el cas de folres,
i probablement s'hauria de fer una mica més estricta amb alguna neteja, de sobretot de camises. I la ventilació, potser, no? Pensava que és un aspecte que no és només útil per aquest virus respiratori en concret, sinó per la gran majoria de virus respiratoris. Cada any hi ha epidèmia hi ha epidèmies de grip i no n'hem parlat, i evidentment els nombres malauradament de persones amb malaltia greu o defuncions per grip no són les que estem vivint amb la Covid, però no són despreciables, i per tant mesures que impliquin la renovació de l'aire i de ventilació estaria molt bé que haguessin vingut per quedar-se també. Són aquestes coses que Enric, en la teva presentació es posaves molt bé de quines coses han vingut per què canviarà a partir d'ara, no? Doncs jo crec que són aquestes coses que han vingut per quedar-se, no? Inclús l'ús de mascareta, evidentment que no en el moment en el que vol tot això passi i tot torni a la normalitat entesa com el moment previ, aquestes coses són les que jo crec que no hauran de canviar. O sigui, evidentment que no utilitzarem la mascareta en tot moment, però jo crec que es normalitzarà, o tant de bo es normalitzi l'ús de la mascareta, per exemple, en segons quins moments de l'any, o en segones... Aquest any, fixeu-vos que l'epidèmia de grip ha sigut baixíssima. Pràcticament inexistent. En pediatria, tots especialistes en això, quants casos de bronquiolitis per virus respiratori sincitial hi ha hagut? Poquíssims. Quan és un virus amb una prevalença altíssima cada any. Que col·lapsa els hospitals i que aquest any pràcticament no l'hem vist circular. I això és perquè anem amb mascareta i perquè ens rentem les mans. És per això. I perquè ventilem els espais. És per això. És per això. Doncs això ha de produir un canvi en la cultura general o en la població general. Ens hem de familiaritzar. Ara estem molt familiaritzats amb aquests elements, però jo crec que no s'han d'acabar de perdre. I penso que no s'acabaran de perdre, no? I en moments de l'any, a l'hivern, o en situacions a l'any, no? que estarem refredats o el que sigui, i bueno, doncs ens posarem la mascareta per segons què, perquè no voldrem contagiar ningú. No? I no passarà res, ho normalitzarem. Tant de bo passi això, Però jo crec que haurem d'anar per aquí. El rentat de mans probablement era un dels temes, jo diria, oblidats, i fins i tot en l'àmbit hospitalari. Vas a qualsevol hospital i veus cartells per recordar que s'ha de rentar les mans, quan en àmbit hospitalari és la manera en la que es transmeten moltes malalties de pacient a pacient o d'aparells a pacients. Si no ho oblidem, ens estalviarem molta feina a partir d'ara. La SAI de Vila pregunta si la recollida de residus sanitaris o de mostres és molt car. Doncs desconec el cost que pot tenir això fora d'un circuit ja hospitalari en el que ja hi ha circuits de recollida d'aquest tipus de mostres. Probablement és una cosa que s'hauria d'explorar i que des de direcció podríem explorar-ho, però estem parlant de que normalment els hospitals tenen aquests circuits establerts i que això s'hauria de definir de zero, i que probablement cada coll hauria de trobar aquest circuit, quin seria el seu punt. La veritat és que, Saida, no t'ho sé respondre. Penso que ara, fora d'aquest circuit, no es pot fer. No? És a dir, per poder comprar els dipòsits grocs necessites estar dintre d'una estructura sanitària. S'hauria d'explorar, no? En aquest cas, s'hauria d'explorar i crear aquest circuit o aquesta excepció. El Jaume Rosset ens demana per entrar, si li podem donar pas, si us plau. Hola. Bon dia. Bon dia, Jaume. Bé, primer de tot, jo tinc un ressò que em dificulta parlar, tot i que pot posar col·lars, no sé si vosaltres em sentiu bé. Primer de tot, agrair l'esforç que s'ha fet perquè aquesta jornada fos possible. El resultat està sent molt, molt bo i contents de que, malgrat tot, doncs, ens puguem tornar a trobar, encara que siguim, en aquestes condicions. La segona cosa, pràctica,
com que per tots nosaltres això és nou, ens aniria bé que ens aclaríssiu com hem de funcionar, perquè inicialment només podíem parlar a través d'un apartat que posa preguntes i respostes. El xat no estava habilitat. Ara el xat sí que hi està habilitat, però segueix el preguntes i respostes, però el preguntes i respostes de tant en tant desapareix tot. Vol dir que aniria bé que ens aclaríssiu com ens hem de comunicar amb vosaltres per quina de les dues vies. I ara ja, si perdoneu la pregunta, amb tot el que ens heu explicat, a mi personalment no em queda massa clar si a dia d'avui la meva colla podem fer alguna cosa o no, i a totes aquestes coses que heu parlat, per exemple, els tests, si a dia d'avui permetrien que jo féssim alguna cosa, si tinguéssim els diners suficients per fer-ho, i en tot cas, evidentment que tots plegats intuïm que no, en tot cas, quin serà el moment en què aquestes coses es podran fer? En quin col·lectiu estem inclosos nosaltres? Perquè quan les autoritats diguin les activitats extraescolars es poden fer, els grups han de ser d'aquest volum, etc. O sigui, quines seran les indicacions que nosaltres ens donaran el tret de sortida per poder començar a fer coses que ara a dia d'avui no podem fer? Pots contestar? Contesto jo? Gràcies, Jaume. D'entrada, bueno, sobre els temes aquests de funcionament tècnics i tot això, la Cristina serà la que intentarà contestar-te, perquè és ella qui porta tot el tema de les preguntes i tot plegat. Pel que fa al demé, a la resta de les preguntes que fas, esperem que al llarg del matí, sobretot amb la taula final, algunes d'aquestes coses quedin una mica més resoltes. De tota manera, tot i saber que seria la gran qüestió preguntada avui, no? Tampoc ens hem marcat com a objectiu de la jornada això, establir ni quina és la data, ni quin serà el moment, ni en quines condicions. Val? És a dir, l'objectiu de la jornada, en principi, vol ser molt informativa per posar-vos sobre la taula a nivell científic el que hi ha sobre la Covid i a partir d'aquí generar debat i a partir d'aquí generar reflexions i potser al final aconseguirem trobar alguna cosa. De tota manera, no és que em vulgui escaquejar de la pregunta que fas. Sí que dir-te que on estem inclosos nosaltres és clarament en cultura. D'acord? És a dir, cultura serà qui ens dirà quin serà el moment i a partir de quan. D'acord? Per tant, no ens fixem, o sigui, sí que ens fixem, però no directament o no com a normativa, amb esports o amb activitats escolars o extraescolars o amb lleure. Val? Ens hem de fixar, o la normativa ens la marcarà Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, val? Que són els que depenem nosaltres. I, de fet, per qui anàvem, val? En aquell moment de la versió 4 que tu ensenyaves a la teva gràfica, Enric, el mes de juliol. Que va sortir, que nosaltres vam treure la versió 4 del nostre protocol, que va quedar inclosa, o part del nostre protocol va quedar inclòs dintre del pla de represa de les activitats culturals del Departament de Cultura de la Generalitat. Pla que no es va acabar mai d'instaurar perquè, com bé ensenyat la gràfica de l'Enric, després l'evolució de la pandèmia va anar com va anar amb la segona onada i la tercera. No? Però, insisteixo, vull deixar-ho molt clar per contestar la teva pregunta, ens hem de fixar en cultura, en Departament de Cultura, i no en els altres. Quan no? Parlem de l'activitat de fer castells, o d'assajar castells i de fer castells, evidentment, com a entitats culturals, o que puguem, no? El que parlava l'Enric de fer alguna activitat de grups reduïts de caire social, això és independent, això no ho regula perquè en aquell moment no estem fent castells com a tal, per tant, això sí que complint absolutament totes les indicacions generals sanitàries, les colles com a associacions o com a entitats poden fer alguna cosa que en la situació actual estigui permesa, però com a activitat castellera, com a assajos castellers i com a fer castells,
depenem de, com deia el Dani, de l'autorització, de la regulació del Departament de Cultura. A mi, salvant les distàncies, em recorda una mica aquell moment, que no era juliol, era agost, agost de l'any passat. Estàvem fent el protocol i començaven a haver-hi brots, començava a pujar la curva i l'estiu ja no prometia allò que ens deien, que havia de ser calma perquè ens esperava una tardor i un hivern difícil. Ens preocupa molt el que ha passat aquesta última setmana. La tercera onada ha deixat de baixar el ritme que anava i la velocitat s'ha aplanat i aquí ha passat alguna cosa. I jo tornaré a dir el mateix. El mes de març no començarà, no serà la data per començar. No sé si amb això contestem algunes de les preguntes que ens has fet, Jaume. A la taula final jo crec que moltes quedaran respostes, sobretot totes aquelles activitats no directament castelleres, no? Com assaig, entès? Com assaig, però que com a colla sí que podem fer i que jo crec que aquestes sí que ja es poden començar a fer demà, en certa manera, no? Bueno, o dilluns. I que ensenyarem unes mostres doncs, al final, a la taula final i parlarem sobre aquestes coses. I a nivell del tema tècnic, abans que res, dir-vos sobretot, és la primera jornada, és la 25a jornada de prevenció de lesions, però és la primera que fem amb aquest format, que no ens agrada gens, perquè a nosaltres el que ens agrada, i ostres, la jornada de prevenció és una data que ens encanta, i els que els organitzem ens encanta moltíssim, perquè és de les poques vegades que ens podem trobar tots i compartir un dia sencer fent les dues coses que ens apassionen, no? Que és els castells i la ciència i compartir-ho tots junts. No? I per tant, no fer-ho així, ostres, no? Ens quedem una mica... però evidentment ho hem de fer així i com a primera vegada que ho fem així, doncs van sortint problemets tècnics que anem solucionant una mica com puguem, no? No sé, Cristina, les preguntes estan entrant via chat, que tu les que surten escrites tu les vas passant i després la gent pot entrar en directe, no? Aixecant la mà i fer-ho directament. Entenc que és així? És exactament així. Sí que és veritat que en algun moment em sembla que haguem tingut algun problema o algun endarreriment amb l'arribada dels missatges que canviaven per al xat. Fins ara no hem tingut cap incidència amb la gent que demana entrar. Per tant, us animem doncs, a que ho feu així, com ha fet tant en Jaume com en Bernat, que no dona problemes. El Josep Maria Torrents ha compartit un enllaç que parla d'aquests testos TMA que comentàvem abans, si us sembla, com que tindrem també aquesta estona de la pausa i Perfecte. Parlarem també amb l'Ester, després ho tornem a recuperar. Perfecte. No veig que ens n'entrin més, no veig tampoc que ningú aixequi la mà. Doncs, si us sembla, avancem la pausa aquesta que teníem prevista per un quart de 12. La fem ara. L'hora de tornada seguirà sent la mateixa. Ens veiem a 12:45. Tornem amb l'Ester Gea després. Ella és investigadora en immunologia viral de la Universitat d'Oxford i ens comentarà doncs, com funcionen les vacunes contra la Covid. Ens veiem d'aquí una estona. Insistim, si voleu seguir compartint els comentaris pel chat o per l'opció de preguntes i respostes, les recollirem després i les anirem resolent durant el matí. Moltes gràcies i fins d'aquí una estona.